Bona nit a tothom, benvinguts al Fòrum Atlàntida. Us presento els nostres ponents d'avui. Són la doctora Alicia Martínez, la doctora Lorena Vives i el doctor Isidre Martí. Ells són cirurgians generals i ella és cirurgiana estètica. He preparat 4 paraules. En un any tan especial com aquest, en què celebrem el 90è aniversari d'Atlàntida, posem en marxa un nou servei anomenat Unitat de Salut i Benestar, que integra les disciplines de la medicina estètica, la cirurgia plàstica, estètica i reparadora, i la medicina del benestar i l'envelliment. Es tracta d'un concepte de salut integral orientat a que les persones es trobin bé per dins i per fora, per tenir una bona qualitat de vida en tots els aspectes. El doctor Martí, director de la nova unitat, explicarà en detall el seu funcionament, així que no m'esplaio més i endavant. Bona tarda a tots. Ja ens han presentat. El primer de tot que ho farem d'una forma informal, com diu el lema d'Atlàntida, com si estiguéssiu a casa. Jo intentaré sentir-me com si estigués a casa. Per començar, intentaré explicar una mica d'on surt la idea aquesta de crear aquesta unitat i quins són els principis o els interessos que volem que la gent entengui. Per començar, durant les últimes dècades, la qualitat de vida que anem tenint per la societat del benestar i pels avanços de la medicina, que constantment van millorant, vivim més anys. I això ho tenim demostrat en aquestes estadístiques que us poso aquí, en les que veieu que a l'any 1991 l'esperança de vida per un home era al voltant dels 74 anys i per una dona era de 80 anys. I el 2016 l'esperança de vida per una dona ratlla els 86 i per un home ratlla els 81. Si ho enfoquem de cara, no ara, sinó a més endavant, i veiem l'edat mitja de 65 anys i ens preguntem quina esperança de vida tindríem o tenen avui en dia les persones que tenen 65 anys, aquí tenim aquest gràfic que ens diu que les persones, el 2016, els homes que tenen 65 anys, doncs tindran una esperança de vida que arribarà fins gairebé als 90 anys i que les dones el superaran. I aquí tenim el mateix comparat amb homes i dones, però comparat a nivell d'Espanya i la Unió Europea. Això està fet el 2015, aquesta estadística, i el 2015 vèiem que els homes l'esperança de vida havia augmentat, o per sobre dels 65 anys, era de 19 anys, i a la unitat europea estava una mica per sota, que era de 17,9. I a les dones era més alta, de 23 anys, i a la unitat europea era de 21. Això és perquè... Això salta les diapositives. No sé si ha puesto, està ocupat. Això és perquè Espanya és un dels països en el que la qualitat de vida i l'esperança de vida és més llarga. Ja veieu que estem per sobre d'Estats Units i la majoria de països d'Europa. El senyor Albert Esteve diu que la gent que està naixent en l'actualitat, si les coses segueixen al mateix ritme d'ara, doncs probablement superaran o arribaran als 100 anys. Aquest augment de l'esperança de vida fa que aquests anys que vivim de més, o que anem vivint de més, doncs, com és lògic, els volem viure en la millor qualitat. És a dir, jo vull viure més anys, no malament, sinó que els vull viure bé. I per tant,
busquem elements, i això avui en dia la cultura que ens envolta i la societat que ens envolta n'està ple, busquem elements que ens ajuden a tindre aquesta millor qualitat de vida, començant doncs, per tindre una millor salut, una millor forma física, tindre les idees i el cervell tranquil i ben amoplat, superar les situacions d'estrès, etc. Però, amb tot això, la majoria de vegades sembla que no en tenim prou, perquè a mesura que vivim més anys també volem tindre millor aspecte. I això és una cosa que comença, ja fa potser unes dècades enrere, però que, diguem-ne, abans era reduït a un grup de persones, doncs, gent que tenia una vida més social, més activa, artistes, gent de la política, persones de l'àmbit artístic, etc. Aquestes persones, doncs, perdoneu, que això va saltant, aquestes persones es feien arreglos, però la majoria de la gent, diguem-ne, de peu, la gent que no tenim una vida social tan activa, doncs no es feien, no ho veiem una mica lluny. I això, amb el pas dels anys, d'aquestes últimes dècades, ha anat canviant. Per dir-ho d'alguna manera, s'ha anat socialitzant. De fet, el resum d'això que us estic explicant és: vivim més anys perquè la societat del benestar i la medicina han evolucionat i ens ajuden a que tinguem més anys de vida, i aquests anys de vida els volem viure millor. Volem tindre una aparença saludable i volem sentir-nos bé. I per què volem tot això? Doncs una mica la reflexió és aquesta. Perquè si tinc una bona salut, ja sabeu que si no tenim bona salut hi ha moltes coses que no ens serveixen, però a més tenim una aparença saludable i tenim bon aspecte, això ens fa sentir bé. I fer-nos sentir bé augmenta la nostra autoestima i de fet el que ens fa una miqueta més feliços. D'acord? Ja sabeu que en totes les societats, a mesura que es van complint les necessitats bàsiques, anem avançant cap a altres necessitats. A la nostra societat, la societat del benestar, la majoria de necessitats bàsiques estan assolides i avancem cap a un altre tipus de demanda. I l'altre tipus de demanda és, com que vivim més anys, volem estar amb millor qualitat, millor salut i millor aparença. Aquesta és la idea a partir de la qual vam pensar a Atlàntida que podíem oferir alguna cosa. De quines eines disposem per aconseguir aquesta millor salut i aquesta millor aparença? En tenim prou fent dieta? Ens ajuda a fer esport? Fer exercici físic? Evidentment que sí. Evidentment que una dieta saludable doncs ens ajuda. Ja sabeu aquella frase que diu que som una mica somos lo que comemos? En una societat plena de situacions que ens estressen, que ens posen amb els nervis a flor de pell, com ho conduïm això? Tenim les eines? Sabem fer-ho? O hem de recórrer sempre a medicaments i altres coses? I finalment, cada vegada més ens importa el nostre aspecte extern. Això és el que, amb el pas d'aquestes últimes dècades, diguem-ne que s'ha anat socialitzant. Abans això era per a una minoria de persones, però això avui en dia, cada vegada més, és una cosa més oberta. Com ens pot ajudar la medicina? Doncs bé, la medicina ens ajuda no amb la medicina curativa, que és la que nosaltres, els que estem aquí, de fet, estàvem acostumats a fer, és a dir, veiem una malaltia i intentàvem curar-la, sinó que ara el que volem és practicar també una medicina que en diem satisfactiva. És aquella medicina que no ens cura, però que ens fa sentir millor. I aquesta medicina, doncs,
la tenim aquí plantejada en aquests tres grups. El que és pròpiament la medicina estètica, el que és la cirurgia plàstica, estètica i reparadora, i el que és la medicina del benestar i l'envelliment. I ara el que farem és explicar-vos una mica més en detall què és cada una d'aquestes coses. D'acord? La doctora Alicia Martínez us explica ara el que és o què entenem per medicina estètica y qué es lo que básicamente anirem fent. Buenas tardes. Si no se me llega a escuchar bien, me lo decís y utilizo el micro, ¿vale? La medicina estética. ¿Cuál es la finalidad de la medicina estética? Porque partimos de la base de que somos pacientes sanos, ¿vale? Por lo tanto, ¿cuál es la finalidad? Restaurar, mantener, promover la estética, la belleza, la salud. ¿Para qué? ¿Para qué utilizamos esto? Pues para sentirnos mejor, ¿verdad? En el largo de la charla os explicaré qué técnicas utilizamos, ¿vale? Para ejercer la medicina estética, ¿vale? Cuando preguntamos, si en este foro preguntáramos por qué nos quisiéramos hacer un tratamiento de medicina estética, lo más frecuente que contestamos es para verme bien. Pero quiero verme bien, pero con naturalidad. Y quiero verme bien mejorando mi aspecto de la piel. Y quiero verme bien como formar parte de mi salud. Y quiero sentirme mejor y más sano, porque el verme bien me hace que piensen o que nos hace sentirnos que estamos mucho mejores y más sanos. Y por lo tanto esto aumenta nuestra autoestima. En conclusión, es mejorar nuestra imagen, aumenta nuestra autoestima y esto nos hace ser un poco más felices. Bueno, ¿qué es posible tratar con la medicina estética? Con la medicina estética tratamos los estados consecuentes del estado del envejecimiento fisiológico, que a todos llegaremos a ello, ¿de acuerdo? Y con esto conseguimos básicamente optimizar nuestra salud, un bienestar físico, un bienestar psíquico y por lo tanto mejoramos nuestra calidad de la vida. ¿Cuál es la consulta más frecuentemente que tenemos en la actualidad en medicina estética? La estética facial. Actualmente esto es lo que más se nos consulta. Antiguamente era la estética corporal, pero actualmente la estética facial está avanzando, ¿vale? Y nos está ganando, está ganando mayor terreno a la estética corporal, ¿vale? ¿Qué son las arrugas? Seguro que si a alguno les pregunto, sabrán lo que son las arrugas, ¿vale? Las arrugas son las manifestaciones generales del envejecimiento, pero la medicina estética no solamente nos va a ayudar a tratar las arrugas, nos va a ayudar a prevenir las arrugas, que eso es muy importante, ¿vale? ¿Por qué? Porque lógicamente la piel se va deteriorando con el tiempo, por el sol, por el tabaco, por la vida que llevamos, por el estrés, por los factores genéticos, por el tipo de nutrición que tenemos, ¿vale? Y en esto vamos a hablar un poco y dónde se presentan las arrugas. Existen dos tipos de arrugas, ¿vale? Las arrugas de expresión, que sobre todo, mira el punto. Las arrugas, me acerco más a la pantalla. Las arrugas de expresión, sobre todo son las arrugas del entrecejo, las arrugas que se nos presentan a nivel de la frente, ¿vale? Las arrugas que se presentan en el ángulo externo del ojo, mejor conocidas como patas de gallo, ¿vale? Las arrugas que se presentan a nivel de lo que llamamos nosotros código de barras, ¿vale? Que son lo de los labios. Y las arrugas gravitatorias, estas son las de expresión. Las arrugas gravitatorias son por la pérdida de la tonalidad. Conforme van pasando los años, nuestra piel va perdiendo tono y por lo tanto va cayendo, ¿vale? Y por lo tanto se produce una mayor acentuación del surco nasogeniano, este surco el surco de la sonrisa, nosotros le decimos nasogeniano, y además también las arrugas gravitatorias sobre todo se nos manifiestan en lo que es el cuello, en la papada, ¿vale? Y esto es por falta de tonicidad de la piel. ¿Y cómo las podemos tratar? Bueno, aquí os pongo una diversidad de tratamientos, ¿vale? Y de los cuales explicaré unos cuantos, los más frecuentes. ¿Vale? El peeling químico superficial. ¿De qué se trata el peeling químico? Utilizamos sustancias como el ácido glicólico, el ácido salicílico, y lo único que hace es
superficial. O sea, tratar la capa externa de la piel, la epidermis, ¿vale? Y esto también ya se venden productos en las farmacias para prevenirlas, ¿vale? La toxina botulínica es uno de los tratamientos idóneos para corregir las arrugas. La toxina botulínica es mejor conocida como el Botox, ¿de acuerdo? Pero se tiene que administrar en pequeñas cantidades. ¿Y para qué arrugas sirve mejor? Para las arrugas de expresión. ¿Por qué? Porque lo que nos va a producir es estas arrugas del entrecejo. Esto lo hacemos muy frecuentemente cuando utilizamos gafas, no nos las ponemos y vemos al ordenador, siempre estamos con el ceño fruncido, que decimos. Bueno, pues estas arrugas del entrecejo, lo que va a hacer la toxina botulínica, ¿cómo puedo regresar? Lo que va a hacer la toxina botulínica cuando la administremos en pequeña cantidad nos va a relajar la musculatura y por lo tanto lo que nos va a producir es que como se nos va a relajar la musculatura se nos va a relajar el rostro y nos va a dar una apariencia más descansada, rejuvenecida, agradable. La toxina botulínica, el efecto cuando la administramos lo podemos empezar a notar aproximadamente el cuarto, quinto día. ¿Cuánto nos dura ese efecto? Entre 6 meses, 4, 6 meses. Por lo tanto, al año, ¿cuántas veces nos ponemos a administrar toxina botulínica? Pues 2, 3, dependiendo. Pero sobre todo es muy importante que la toxina botulínica nos lo administre o nos lo inyecte un experto. ¿Por qué? Porque lo que no queremos es perder la expresión de nuestro rostro. Queremos continuar manteniendo la expresión, ¿vale? Otro tipo de tratamiento es la infiltración de relleno, ¿vale? Esto, como su palabra misma lo indica, lo que queremos es rellenar, ¿vale? Rellenar el surco nasogeniano, aumentar los labios. ¿Y para qué queremos aumentar los labios? O rellenar nuestras comisuras labiales que con el tiempo se nos van cayendo hacia abajo. ¿Para qué? Pues para que lo que decimos, el código de barras, ¿vale?, desaparezca, ¿vale? ¿Qué utilizamos? Utilizamos materiales reabsorbibles, que esto significa que van desapareciendo con el tiempo, que tienen una durabilidad en nuestro cuerpo, ¿vale? Y las no reabsorbibles. En la actualidad utilizamos más las reabsorbibles: colágeno, ácido hialurónico, hidroxapatita cálcica, ¿vale? Y como ya os he explicado, se utilizan en el tratamiento de arrugas profundas del entrecejo, surco nasogeniano, comisuras labiales, aumento de labios. Queremos darle una mayor proyección a nuestra barbilla, queremos corregir los pómulos, nos podemos administrar hidroxapatita cálcica o ácido hialurónico si no queremos una cirugía. Queremos darle una mayor proyección a nuestra nariz, también podemos utilizar estos rellenos. Aquí podemos observar este surco nasogeniano mucho más marcado, estas arrugas, lo que llamamos el código de barras. Lo que no queremos cambiar es la facies, lo que no queremos cambiar la cara, queremos ayudar a verse mejor, ¿vale?, más jovial, pero no queremos cambiarle la cara. Aquí lo podemos objetivar mejor. Este surco ha mejorado, este labio se ha rellenado, estas arrugas han desaparecido. ¿Qué otro tipo de tratamiento utilizamos? Láseres ablativos, los hilos de dermosustentación o los hilos tensores, que bien su palabra indica, son unos hilos que colocamos y sobre todo estos son para las arrugas que ya os he explicado, se llaman gravitatorias, porque la piel cae, pues nos van a sustentar la piel, ¿vale? ¿Y cuando se pueden utilizar varios tratamientos? Sí, hay que valorar cada caso y se pueden utilizar varios tratamientos. Cuando las arrugas y la flacidez se mezclan, otro de los tratamientos es el ultrasonido focalizado de alta intensidad, lo que llamamos el lifting sin cirugía. ¿De qué se trata? Esto no son infiltraciones. Esto es un aparato que, como su nombre lo indica, es un ultrasonido que va a través de
energía ultrasónica, va creando hace un daño a nivel del tejido, ¿vale? Que este daño lo que va a provocar es que se produzca colágeno nuevamente y por lo tanto lo utilizamos más en la flacidez, nuestra piel se tense, ¿de acuerdo? Lo que quiere decir es que corrige la flacidez de la cara, el cuello, reduce el surco nasogeniano, disminuye las arrugas de la comisura labial, mejora el tono de la piel, marca un poco mejor el óvalo facial, también las arrugas del escote, ¿vale? También se puede utilizar a nivel de lo que es la flacidez de la cara interna de los brazos, también se puede utilizar a nivel de la flacidez del abdomen, ¿vale? Entre otras cosas. Y bueno, otro aparte de las arrugas que más tratamos en medicina estética, también tratamos lo que es la rosácea, las telangiectasias, que son esas pequeñitas venas rojas que a veces aparecen por la nariz, ya sea por alcohol, algún alimento, algún medicamento. Los puntos rubí, que son sobre todo los puntos de color rojo que aparecen en el tronco, ¿vale? La celulitis, esta es una de las segundas causas de motivo de consulta en medicina estética. Y todos sabemos, en general, sobre todo las mujeres, porque es más frecuente en las mujeres, sobre todo por el factor hormonal, genético, racial, alimentario. ¿Cómo la podemos tratar? Pues con mesoterapia, con el ultrasonido, con cambiar la dieta, haciendo deporte, ¿vale? Y ya por último, aquí termino yo creo. En principio, es importante que cuando vayamos a la consulta del médico estético, sobre todo les pongamos lo que queremos, cuáles son nuestras expectativas, qué deseamos, qué necesitamos. Pero debemos decir no a la belleza rápida e inmediata. Aquel que promete demasiado, poco nos va a cumplir. Dejarse aconsejar por el profesional, aunque a veces no sea lo que vosotros queráis oír. Y por otro lado, no se apunte a modelos inalcanzables. Todos estos modelos que vemos en las revistas, ¿vale? Tienen la belleza perfecta, pero en realidad, ¿es verdad o no? No, tienen una belleza perfecta de ordenador, ¿vale? Trabajados con programas informáticos como tipo Photoshop, ¿vale? Lo importante es solicitar a nuestro médico estético que nos ayude a sacar el mejor partido de nuestros rasgos, ¿vale? Sin perder lo que decimos, nuestra estética y únicamente que nos ayude a estar mucho mejor. ¿De acuerdo? Y yo creo que sí. Bueno, ahora presento a la doctora Lorena Vives, que és la cirujano plàstica. Molt bona nit. En primer lloc, moltes gràcies per assistir en aquesta xerrada. Jo soc cirurgiana plàstica i és la meva especialitat, el nom de tota l'especialitat de cirurgia plàstica, estètica i reparadora. Volia fer una petita pinzellada de realment què és el que vol dir cada part, no? La cirurgia plàstica, estètica i reparadora, com estàvem comentant fins ara, tot el que és l'aparença, aquí en teoria hauria de posar aparència, és molt important dins de les relacions humanes, és molt important per aconseguir un equilibri biopsicosocial, és a dir, per estar sans, per sentir-nos bé amb nosaltres mateixos. Un aspecte molt important és la nostra aparença. L'aparença canvia amb l'envelliment, és per això la raó de tota aquesta unitat que estem ara presentant, i és important també dir que nosaltres per sentir-nos bé no només volem sentir-nos bé per dins, sinó també per fora. I dins d'això està la cirurgia plàstica. Cirurgia plàstica el que faria seria modelar o disminuir seqüeles. Això és el que es veu més freqüentment dins de l'àmbit hospitalari públic. Tot el que són seqüeles d'una cirurgia prèvia, de cicatrius, si hi ha, per exemple, una exposició d'una pròtesi infectada de genoll, s'ha apagat. Tapar forats, a vegades ens queden forats, o hem de treure una lesió de la cara, modelar, buscar d'on ens a sobre per tapar aquest defecte. Tenim la cirurgia estètica, que el que fem és que és el que és més reconegut dins de la nostra especialitat, perquè és la part més, entre cometes, més morbosa, o el que es veu més, que és la cirurgia estètica, que corregeix defectes o desproporcions, potencia també els altres atributs,
I després està la cirurgia reparadora, que és reconstruir defectes congènits o defectes adquirits. Per exemple, després d'una mastectomia, la reconstrucció del pit. Dins de la cirurgia estètica hi ha molts àmbits, i allà es complementa molt amb tot el que és la medicina estètica, i allà on no arriba la medicina estètica estem nosaltres. La part més demandada, la cirurgia mamària, sobretot l'augment de pit. També tenim reduccions de pit, sobretot en persones que tenen un pit molt gran, que tenen mal d'esquena, elevació, després dels embarassos, això ho patim molt, després de la lactància, moltes vegades pit que cau, voler posar-lo al seu lloc. Ginecomàstia, que és l'aparició de mames en el baró, que a vegades augmenta el volum mamari, a vegades és per greix, perquè mengem massa, però moltes vegades també és perquè la glàndula mamària que tenen els homes també es desenvolupa, i això comporta també un cert complex, mugrons invertits, etc. Aquí volia posar algun cas del que és més freqüent, una noia amb pit més petit que vol tenir un pit més gran, un augment. Una noia que té el pit més caigut, el podem elevar, el podem posar també amb més volum. O el que dèiem de la ginecomàstia, és un noi que és prim, o sigui que en el seu cas té un desenvolupament de la glàndula mamària, per diferents motius que s'han sempre de descartar, es pot tractar de manera que quedi pla. També tractem molt el que és la cirurgia de contorn corporal, la liposucció, que potser és el més conegut, l'abdominoplàstia, que és realment a mi m'agrada més l'abdominoplàstia que la liposucció en tot el que és el tema de l'abdomen, perquè sobretot en les dones, després d'haver tingut criatures, l'abdomen se'ns distén molt, la musculatura no torna ben bé al seu lloc, ens queda flacidesa de la pell, tot això és una cosa que també podem corregir amb la cirurgia plàstica. Brachioplàstia és la flacidesa dels braços, quan amb les tècniques de medicina estètica no és suficient, ja hem de passar al bisturí. Cloroplàstia és també fer el mateix amb les cuixes, augment de glutis, disminució, realment hi ha un ventall molt gran. Aquí hi ha algun cas, per exemple, encara que no sembli la mateixa persona, ho és, Aquesta és una noia que penso que eren bessons que va tenir un abdomen globulós i això és després d'intervenir. Realment no s'eliminen totes les estries, però sí que reparem tot el que és la musculatura, la tornem a posar al seu lloc i traiem tota aquesta pell que ens sobra. Això és un noi després d'una cirurgia bariàtrica, d'aquestes d'un bypass gàstric o no recordo ben bé, però d'aquestes de pèrdua massiva de pes, es va fer tot el que és la panxa i tot el que són les cuixes. I aquesta noia és un augment de glutis. I cirurgia facial també es fa molt, el més conegut són els líftings, el lífting facial, cervical, es poden també aixecar les celles, la rinoplàstia, otoplàstia també molt freqüent, sobretot potser és la cirurgia que es fa en gent més jove perquè inclús en nens es fa, perquè crea molt de complexa, blefaroplàstia, que és també treure la pell aquest és un cas de blefaroplàstia, la pell aquesta que ens sobra de les parpelles i les bosses inferiors es poden corregir també i fan això sense perdre l'expressió, sense canviar la cara, però sí que una mirada molt més despejada, menys cansada. Aquest és un noi, les orelles també, les orelles de soplillo, les podem també corregir. Cirurgia estètica també estan en la cirurgia genital. Avui dia es fa molta ninfoplàstia, que és reduir els llavis menors, moltes vegades també per temes hormonals, després dels embarassos els llavis menors es fan molt grans i molesten, es poden reduir, estretament vaginal, es pot fer rejuveniment de tot el que és l'àrea genital, també en homes també es pot arribar a fer una miqueta d'allargament de penis, però això sí que s'ha d'anar molt de compte perquè no és miraculós. I a part tenim la cirurgia reconstructiva, que en aquest cas volia centrar el més freqüent que potser en el nostre cas és la reconstrucció mamària i després d'un càncer de mama. Tenim diverses tècniques. Avui dia els cirurgians plàstics la que més ens agrada és la tècnica DIEP perquè el que fem servir és el nostre propi teixit, no fem servir pròtesis ni res, i en persones que tenen una miqueta de dones que tenen aquesta panxeta que ens sobra després dels embarassos i tot, aprofitem aquesta panxa.
Aquest seria un cas. Seria una mastectomia de la mama dreta, vam aprofitar el teixit aquí que ens sobra, i doncs quedaria tot enganxat cap a dalt i molt asimètric, cosa que d'entrada ningú per atenció, però més endavant, quan ja està curada el càncer, doncs és no trobo sostenidors per la meva talla, no em vull despullar el gimnàs perquè se'm cau la pròtesi externa, doncs són maneres de poder sortir endavant d'aquesta malaltia i no haver de recordar-se sempre que ha tingut un càncer. I ara tornant a parlar del doctor Martí, del que és la part de medicina de la seva envelliment. També una pinzellada de lo que és la medicina del benestar i l'envelliment. Abans us he explicat que fins ara havíem fet medicina curativa i que ara fèiem medicina satisfactiva, que és la medicina estètica i la cirurgia estètica i plàstica. Quan parlem de medicina del benestar i l'envelliment, hem de pensar també que el que farem és una mica de prevenció, de medicina preventiva. Què vol dir medicina del benestar i l'envelliment? És una mica el resum de tot el que fins ara estàvem parlant. Jo vull viure amb millor qualitat de vida. Per viure amb millor qualitat de vida no m'he de començar a cuidar quan ja em veig que m'estic desmuntant, sinó que m'he de començar a cuidar abans. Cuidar-me abans vol dir que a lo millor he de pensar quins hàbits de vida tinc i com canviaré aquests hàbits de vida. No és gens fàcil. La medicina del benestar i l'envelliment el que fa és, amb la primera fase, diguem que és la fase diagnòstica, ens situa una mica i ens diu quina és la nostra edat biològica real i la comparem amb l'edat cronològica. Així ens podem trobar persones que tenen 70 anys i l'aparença i l'edat biològica a lo millor són 10 anys menys. També ens trobem casos al revés, de gent que és molt jove i la seva edat biològica el sobrepassa amb escreix. I la fase de tractament? La fase de tractament és aquella fase, diguem, sobretot educativa. La fase educativa la podríem fer de diverses maneres. Es pot fer de forma individual, però pensem que el que va molt bé és quan intento canviar els meus hàbits, compartir-ho amb altres persones. Això vol dir que aquesta fase de tractament nosaltres pensem que seria bo enfocar-ho a base de tallers, a base de sessions que ens ajuden a canviar els hàbits. Per exemple, un taller que ens ensenya com ens hem de nutrir i com ho hem de cuinar el que ens hem de nutrir. Avui en dia, diguem-ne que globalment mengem molt més del que necessitem, per això després hem de perdre pes, perquè mengem més del que ens cal. Probablement amb molt menys en tindríem prou. I probablement mengem moltes coses que no són del tot saludables. Ja sabeu que hi ha obsessions ara pel sucre, per la sal, pel colesterol. Bueno, ni tanto ni tan calvo. Això, per exemple, en quant a les dietes. En quant a les situacions d'estrès. Qui més, qui menys, al llarg de la vida, passa situacions d'estrès. Què puc aprendre a fer per reconduir una situació d'estrès en la que jo em trobo? Doncs, jo què sé, des de fer pilates, fer ioga, potser un taller de musicoteràpia, la música ens pot ajudar. Cada vegada veiem més que la música s'utilitza en malalts neurològics i en malalts que són, per exemple, terminals, se'ls fa tractament amb música i això els millora per dins. En fi, tot això ens portaria a la llarga, que això encara ho hem d'acabar de pensar, a lo millor a tindre a l'Atlàntida una escola de salut.
d'acord? En la que, en petits grups, podem participar de forma periòdica aprenent aquests hàbits. Perquè el que cal canviar són els hàbits. Si jo, per exemple, doncs vaig al metge i m'aprimo durant una temporada, però no canvio els hàbits i no canvio el xip aquí dintre, està clar que quan deixi de primar-me per un motiu em tornaré a engreixar. Per exemple, ostres, casa, la meva filla, doncs em sobren 20 quilos. En aquell moment es fa l'esforç per perdre aquells 20 quilos, però després, una vegada passat l'evento, patapam, ja hi tornem a ser. És el xip. Per exemple, els malalts que superen de cirurgia bariàtrica. Va molt bé al principi, però si no se'ls ajuda a canviar el xip, molts d'ells, al cap d'X anys, recuperen gran part del pes que han perdut. Podríem posar molts més exemples, però jo em penso que us he donat una pinzellada d'això. Medicina del benestar i l'envelliment l'hem de començar a practicar, per dir-ho d'alguna manera, quan encara tenim temps de canviar aquests hàbits i fer que la nostra vida sigui més saludable per arribar a viure aquest escreix d'anys amb millor qualitat.